cara. ¿Está muerto o no lo firmo yo? Ja. Passa molt perquè la roda toqui. Falta un pam. Se'l soparà molt això, eh? Espera't. Ara estàs a punt de tocar la pedra. Com va? Estàs a sobre la pedra. Ves baixant així, Joan, vas bé, vas bé. Ara et baixa la roda darrere, eh? Ves baixant amb el cabrestany. Vale. Vale, vale, vas bé, Joan. Com ho veus? Bé, bé. Vaig baixant? Ves baixant, ves baixant. Vas aguantat pel cable davant, no pot passar res. Vale, fes contrapès a la dreta. Ve aquí davant. Espera't, doncs, espera't. Voy, eh? Un moment, un moment. Estàs fent vídeo? Domi, eh? Vale, está grabando. Bé, no? Ep, que se separa, nen. Ara, Blai, per què s'ha parat? Perquè no li donaves gaire gas, poder, o... Ja m'engega? Posa marxa atrás. Si vés deixant de cable i tirant, vale, vas bé, vas bé, vas bé. Perfecte, niño. Què hi ha? Tens l'espina o filferro de punxa d'aquest del cable? Treu-te el guant i gira-ho. Ja em peca, encara estic filmant. T'estic filmant, allà si es veu el cable, no sé si es veu el cable, tio. Sí que es va veient, sí. Ja sóc a baix! Joder, quina puta gasolina, tio. Perquè s'ha tombat i s'havia de devia sortir pels... Cable, tens el cable! Tens el cable a terra! Que no va! Ara! Va passar cara-la i cagada. Tu vas donant, has d'anar donant gas i el cabrestany te puja, Joan, una mica de gas i el cabrestany que vagi tibant tot el rato. I faig gas. I no t'estirarà? Ja t'estirarà, home. Una punta de gas que el qual vagi traccionant i el cabrestany que no pari. Més gas. Ahí, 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 més gas. Ahí. Ahí, ahí, poc a poc, poc a poc, poc a poc. Poc a poc, tiba cabrestany, tiba cabrestany. Joder. No, t'has pujat per collar. No, ara a l'últim moment sí. Em penso que se m'ha anat la càmera que no t'he filmat ni res, tio.